Bona nit, benvinguts a La Ronda, al Punt Avui Televisió. Primera derrota del Barça de Luis Enrique. En parlarem i molt amb els contertulians d'avui, com sempre, amb el patrocini de FIAC Assegurances 902 110 120 per assegurar la nostra salut, per disposar de Medifiac, per anar a la nova clínica Diagonal Esplugues tants cops com sigui menester. I amb el patrocini de Medifiac, i mentre esperem el periodista Mundo Deportivo, Ángel Pérez, que s'ha perdut, i en qualsevol moment s'incorporarà, us presento els rondaires del dia, Albert Artasona, periodista perquè escrius, i a més, molt bé. Moltes gràcies. A diaris, a blogs i a més aquí a La Ronda. Molt bé. És que clar, l'Albert ha passat de ser rondaire a ser ja periodista. Sí, anem avançant, mica en mica, però omplim la mica. Ansiós estic de conèixer el teu anàlisi del partit d'avui. Moltes gràcies. Marc Riera, un altre rondaire habitual, bona nit. Al igual que Marc Duo Castella. Bona nit, per dir alguna cosa. Javier Pérez Mojica. Bona nit. Periodista mourinista, avui content perquè el Chelsea ha guanyat 1-0. Una mica marejat, perquè estava amb un ull a cada partit, mentre veia la victòria magnífica del Paris Saint-Germain, veia també aquest partit amb un marc incomparable com és Lisboa, que era una espècie de derbi entre l'Sporting de Portugal i Mourinho, en aquest cas no entrenador de l'Oporto, sinó entrenador del Chelsea, i arbitrat tot això per Mateu Laoz. O sigui que imaginis quin espectacle per mi, senyor Lesan, he pogut gaudir a l'hora que veia el gol de Berratti i aleshores content, vostè, avui? Sí, més o menys. Una jornada interessant de Champions, si vol després repassem tots els resultats i a més sorpreses. Perfecte, abans presentaré a Toni Martínez, periodista, company, copresentador també de Levántate i Cárdenas, 1 milió, gairebé 300.000 oyents en el darrer EGM. Muy buenas noches. I aquí tenim la sort de compartir programa, també. Encantadísimo de estar aquí, claro que sí. Molt bé, Toni. D'aquí una estona en directe, eh? Sí, i tant. Avui no dormim. Hoy no dormiré mucho, ¿no? A més, Toni Martínez li va gastar unes bromes amb el seu alter ego Ahmed, a François Gallardo, que avui escoltarem. Ah, perfecto. Con Ahmed y con Jesús en Silvestre. Exacte. Doncs riem per no plorar o què, Marc? No, bueno... Jo crec que no s'ha de ser molt dramàtic, tampoc, no? No, a veure, la primera... Crític sí, dramàtic no. S'ha de ser crític perquè és la primera prova de foc de la temporada, el partit no ha sortit com esperàvem. Sí que és veritat que ha sigut un partit obert, que estem acostumats a Barça de les bones èpoques de controlar partits, fins i tot els més complicats, jugant de visitant a camps difícils. Però bueno, està clar que hi ha hagut jugadors i situacions puntuals que han de millorar moltíssim, però bé, jo crec que aquí Luis Enrique serà constructiu, traurà les conclusions que facin falta i es tracta de millorar. Millor que tinguis un mal partit a principi de Champions que al final. Per tant, d'aquí cap amunt. Què ha estat el pitjor del partit per tu, Albert? A mi amb la defensa, o sigui, em sembla que és més preocupant, més que el resultat en si de derrota, és la sensació que dona l'equip, d'inseguretat defensiva, no? És que fixa't, no havia encaixat el Barça cap gol i en un sol partit 3. Sí, s'ha venut que en Mathieu guanyava en centímetres, que un dels objectius de Luis Enrique era millorar una mica aquestes jugades a pilota aturada, i bé, que de la primera part hagis de marxar amb desavantatge, després d'haver fet uns bons primers 45 minuts, per culpa de 2 jugades, 2 errades en paral, és preocupant, clar. T'ha agradat més la primera part que la segona? Home, aviam, igual que el camp del Màlaga, on tampoc es va aconseguir guanyar, la primera part va ser més esperançadora, o sigui, la segona part, quan es pensava que el Barça faria una mica de revifalla, no? Doncs ha sigut més aviat a l'inrevés, no? O sigui que evidentment ha tingut que tancar l'equip contrari una mica dins de la seva àrea, però realment ocasions clares com allò embotellar l'equip, jo no ho he vist. Marc Riera, què et sembla? Quina anàlisi fas d'aquesta primera derrota? Prefereixo que ens passi ara que no que ens passi després. És la primera prova de foc. Bueno, això és el Barça i jo espero que Luis Enrique tregui les meves conclusions i que sigui autocrític. I a partir d'aquí, com diu el Marc, a créixer. Créixer i no tirar la tovallola. Que ets un gran culer, també. Sí, pero... Avui has acabat amb quines sensacions? Os veo muy negativos, no estemos tan negativos que acaba de empezar esto. Sí, o sea, es un partido difícil, el campo del Paris Saint-Germain no es fácil nunca ganar, aunque vayas con los mejores. Y aunque tengan ellos muchas bajas. No sé si a Champions ha guanyat cap equip espanyol, crec que no, eh? No, però a mi el Paris Saint-Germain m'ha sorprès això bueno, el futbol evoluciona i jugar contra el Barça, inclús equips petits com l'Eibar o com l'Atlètic Club, ostres, doncs jugar 3 tocs i joc directe, hòstia, ha arribat a PSG i ens han fotut 3. I sobretot també és que se li ha de donar una mica de context a la història, no? Perquè ens diu el Marc, ens parla de l'Eibar, ens parla de l'Atlètic Club, que avui, per cert, ha perdut amb el Bate Borisov, sí, però és un model, el futbol evoluciona i és un model de Champions, però arriba un moment amb el qual s'ha de jugar una Lliga de Campions amb equips campions i amb equips de primera línia, com és el cas del Paris Saint-Germain. Un equip de primera línia pot guanyar... Per acabar de donar-li context a la cosa, quin Paris Saint-Germain s'ha trobat el Barça a davant? No és el millor Paris Saint-Germain dels últims mesos, és un Paris Saint-Germain que arriba
quart a la Lliga francesa. Han empatat 5 partits. Un Paris Saint-Germain que arriba amb la baixa de la Betsy, amb la baixa d'Ibrahimovic, que té un plus sempre quan juga contra el Barça, i amb una altra baixa important que era la de Thiago Silva, no? A l'eix de la defensa, i tot i així aconsegueix guanyar el Futbol Club Barcelona. Aleshores, tots els elogis que es van dur amb l'Eibar, que es van dur amb l'Atlètic de Bilbao, que potser ja no es van dur el dia del Màlaga, ja es van començar a veure algunes coses, i que sembla que va recuperar la setmana passada apallissant aquell Granada ridícul del senyor Caparrós, doncs avui s'han posat sobre la taula i s'han començat a veure les veritats del que és aquest Futbol Club Barcelona. Però a mi el que m'ha sorprès és que, clar, el PSG, el futbol passa per Ibrahimovic, i sense Ibrahimovic s'ha vist un PSG. Jo he vist el camp i jo veia que, hòstia, que no troben a faltar Ibrahimovic. Han buscat alternatives. Una alternativa és jugar... Han jugat totalment diferent que com haguessin jugat si hagués estat Ibrahimovic. I això és el que m'ha sorprès. És a dir, el protagonisme de Lucas Moura, que jo deia ahir amb Joan Valls que em feia por perquè és un grandíssim jugador, al final ha estat determinant. Lucas Moura ha tornat boig a Jordi Alba, a Mathieu, a tota la defensa del Barça. És un jugador desequilibrant, jugant d'enganxe, ha fet molt bona connexió amb el mig del camp des de Mota i connectant amb Cavani, que si hagués estat a Ibrahimovic la manera de jugar hauria sigut diferent. És a dir, el PSG ha pogut jugar molt més a la contra, molt més cap endavant, i no amb Ibra, que tendeixen a jugar de cara al seu porter. Hi ha hagut un parell de jugades de la Betsy, un parell d'ocasions que potser també les hagués finalitzat d'una altra forma Ibrahimovic, però tots coneixem la seva efectivitat, és a dir, potser el resultat fins i tot... De Cavani. De Cavani, perdó. Tots sabem quina és la forma de jugar d'Ibrahimovic i que en determinades situacions no perdona. Jo crec que avui Cavani sí que ha fet una bona tasca a l'hora d'organitzar contraatacs i a l'hora d'aquesta transició que necessitava el Paris Saint-Germain, però no té el punt d'efectivitat o aquest plus d'efectivitat que té el senyor Ibrahimovic, que en un dia com avui s'hagués inflat a fer gols. I Toni, una mica l'espasa de Damocles de la temporada passada, no? A pilota aturada et marquen 2 gols, un d'ells, per cert, un jugador de 1,65 m. Hombre, no lo puedes poner en el primer palo a defenderte un balón ahí. Es un cono. Puedes poner a Jordi Alba en el primer palo. Clar, però és que Verratti fa un 65. Sí, però és que... I se la menja Rakitic. El que fa malament Rakitic és que en comptes de defensar-lo per davant, el defensa per darrere. S'intenta anticipar, no arriba a la pilota i... De tal manera li dona l'esquena i és Diguem gol. que els 2 primers gols, Toni, per mi són errades de marcatge clares, primer de Mascherano, que fa un partidàs, però marca per darrere. I després de Rakitic, que no rebutja una pilota. I a part que tapa la visió de Ter Stegen. Llavors Ter Stegen es troba ja amb un panorama que, clar, no sé el que fer. Però semblava que havíem arreglat aquest problema, no?, de les pilotes aturades, i mira... Em resulta molt desensisador trobar això, no? que realment els 2 únics equips que han tingut una miqueta de potencial davant del Barça, el Villarreal li va fer 3 pals, el PSG li ha ficat 3 gols, i realment sí, després Granades, Màlagas, etc., no han sigut capaços de perforar la porteria de Bravo o de Ter Stegen, però clar, realment que els 2 únics equips una mica amb cara i ulls, que t'has enfrontat, t'hagin creat tants problemes, a mi em resulta... T'agrada Ter Stegen, Albert, per cert? Home, jo tenia moltes més esperances amb Ter Stegen que amb Bravo. Ara, avui realment, errades, probablement sí, el segon gol sigui una errada seva. Però ha aturat bastant, la segona part ha fet... Però ha salvat més d'un gol, també, clar. El segon gol sí que és una errada clara, jo crec que fa una mitja sortida... No se l'ha de matar tan ràpid. El segon gol va buscar bolets, però el tercer gol, si és veritat que li passa per sota les cames, però és una boca de gol, vull dir que tampoc pot fer... És molt llamatiu que, clar, que hagi estat Bravo tants partits sense encaixar, arribi Ter Stegen, al segon partit li enclavin 3, no? Per ell és molt clar. Només has de valorar el rendiment d'un porter pels números que s'han portat. El que sí que serà difícil és els mesos de gener, febrer, març, que són geners que la competició europea no juguen tants partits, i si el Luis Enrique segueix amb aquesta dinàmica i té estipulat que Bravo té que ser Lliga, Ter Stegen té que ser Champions, ho passarà malament, perquè si te'n vas l'any passat ja s'ha vist en Casillas, i també sobretot ja es va veure en un partit contra l'Almeria Atlético de Madrid que va haver de jugar a Aranzubia. Vull dir que tallar la progressió en un porter que juga a la Champions i igual es passa un mes, 2 mesos sense jugar... I no només això, atempta directament contra el seu discurs de que aquí juguen els que estan millors, de que veig cada setmana quins són els entrenaments i quins són els jugadors més preparats per afrontar el proper partit, i de sobte sorprenent a tothom traient a un porter que havia rebut 0 gols fins ara per col·locar a Ter Stegen. Li has de donar minuts. Que justifiqui el senyor Luis Enrique aquesta decisió i que sigui, sisplau, honest i coherent amb el seu discurs de que juguen només els que entrenen millors i els que estan amb millor. Pero eso no lo podemos decir porque no sabemos cómo está entrenando Ter Stegen. Desde aquí no sabemos cómo entrena Ter Stegen. Jo crec que precisament la rotació de porters és conseqüència de que els 2 porters estan entrenant bé. Un cop jo aquí es vaig intentar convèncer que el senyor Adán li havia tret la titularitat al senyor Casillas abans que comencés tot aquest enrenou, perquè Casillas no estava entrenant bé. I tothom ho va posar amb entredit. O sigui, ara que el senyor Claudio Bravo no ha encaixat ni un sol gol amb el que duien de Lliga, em volen convèncer vostès que entra Ter Stegen a l'11 titular perquè està entrenant millor? No, és perquè ha considerat, pels motius que sigui Luis Enrique, i que no ha explicat encara, que vol posar a un porter un altre. I jo no estic segur que Pedro
es deu trencar la cara entrenant i arriba al partit i, bueno... Bueno, jo crec que Pedro avui ha sortit un pèl sentenciat del partit, perquè el canvi de Pedro, Pedro ha perdut una pilota i Luis Enrique s'ha girat a la banqueta i ha fet entrar a Munir de cop. Jo crec que se li han inflat Pedro, jugar en atac amb Pedro és el mateix jugar amb un jugador menys. O sigui, en defensa, correctíssim. Pocs jugadors al camp... Tan malament el veus, el Pedro? Totalment. O sigui, evidentment, ja fa anys que no és el Pedro de fa 3 o 4 temporades, no? Però actualment en atac és un servei a l'esquerra. Defensivament t'aporta moltíssim perquè pocs jugadors et poden pressionar tant com Pedro, segueixen el seu lateral com Pedro, però després, a l'hora d'atacar, Pedro hauria de fer el que feia quan a la seva època que era anar-se'n amb un davanter de cantonada, Pedro hauria de ser això. I resulta curiós que Luis Enrique a la roda de premsa prèvia del partit va dir les rotacions seran bones fins que acabem punxant i de fet algun pal se li donarà per això de Ter Stegen. Vull dir, les rotacions no hi ha hagut problema fins que s'ha punxat. La veritat és que amb els minuts que han jugat Munir i Sandro han tingut 2 oportunitats clares. Munir ha llançat molt bé al pal i Sandro ha fet un control orientat molt bo, després la pilota se n'ha anat una mica fora, però una cosa que també volia valorar, primer partit dolent de Rakitic, pot passar, amb la samarreta del Barça. El pitjor partit de la temporada de Rakitic. Sí, sens dubte. I després, un home que havia jugat molt bé contra el Granada i que ha canviat la fisonomia del Barça quan ha entrat al camp ha estat Xavi Hernández, esteu d'acord? El Barça ha estat un altre equip quan ha entrat Xavi. El Barça ha començat a tocar amb més criteri, hi ha hagut més control del partit i s'han generat moltes més ocasions amb aquests 30 minutets que ha estat Xavi que en tot el partit. El gran problema pel Barça durant aquest partit ha sigut el descontrol, és a dir, el donar-li possibilitat al PSG que t'agafés amb la defensa descontrolada, sobretot gràcies a les pèrdues de pilota. Igualmente, para mí el cambio no era Rakitic por Xavi. Se tenía que marchar Iniesta y dejar a Rakitic, que es el único que puede chutar desde fuera del área. Y luego pones a Xavi, que és el jugador que dona l'últim passe. És que posar Xavi quan vas perdent és una mica una incongruència, perquè el Xavi el que t'aporta és control, que és potser el que necessites quan vas guanyant, no quan vas perdent. Però també t'ajuda quan vas empatant, mantenir la possessió. És un mig camp al qual li havia guanyat la partida, amb el senyor Busquets i amb el senyor Rakitic, li havia guanyat la partida, un home que fa uns anys estava desahuciat, que Mourinho va recuperar un altre cop per la primera línia i que està fent una temporada esplèndida al Paris Saint-Germain fins al punt de sentar a cavall, no? Ha entrat a la segona part perquè li treu a Thiago Motta, o sigui, Thiago Motta li treu que és veritat que fa molt bon aquesta posició per davant de la defensa i que avui li guanya absolutament la partida. ¿Cuál es la cláusula de rescisión de Motta? És veritat que Motta ha fet un partidàs. Experiència. No ens enganyem, ha fet un partidàs. Ha fet un bon partit. Hoy ha sido espectacular. I una mica en contraposició al partit una mica desil·lusionant de Busquets. Jo crec que no està tan expeditiu com antigament i ha perdut moltes pilotes, que Bussi sempre és un jugador molt segur, que t'aporta l'organització de l'equip des de darrere amb una seguretat de distribuir bé sense perdre pilotes, i el Barça, tal com està estructurat, el que no es pot permetre és perdre aquestes pilotes perquè fa que el rival t'agafi amb la defensa totalment. L'altre dia, Luis Enrique ja va col·locar uns minuts a Mascherano de mig centre. Com Busquets no espavili, Albert, aquesta realitat es pot constatar aviat, és a dir, Mascherano titular al mig centre i darrere, digue-li qui vulguis, Mathieu, Piqué, Piqué Bartra, Bartra Vermaelen, qui vulguis, però Mascherano ja al mig centre. Podria ser perfectament, el que passa que Mascherano, encara que hagi errat a la primera jugada del primer gol, continua sent, jo crec, el defensor més en forma del Barça, tot i que no sigui central. Aleshores, clar, no pots tindre a dos puestos, aleshores, molt bé, si després fas rotacions i varies centrals, molt bé que jugui al mig centre, però ara mateix, clar, és que en un partit important Mascherano no el pots treure del mig de la defensa del Barça. Però sí que és veritat que Busquets és una de les temporades que té més competència des que està al Barça. Tant Mascherano, que ja hi era, però també a l'haver afegit més centrals a la plantilla, fa que Mascherano sigui competència. Perdoneu que s'incorpora, que s'havia perdut perquè és difícil a vegades trobar aquest lloc la primera vegada. Àngel Pérez, periodista de Mundo Deportivo. Molt bona nit, Àngel. Bona nit. Ja heu acabat les cròniques al diari? Sí, entre una mica que estàvem tots esperant si marcàvem el gol de l'empat i que era la primera vegada que venia aquí, que per cert estic molt agraït i molt content d'estar amb vosaltres. Què t'ha semblat el Barça, Àngel? Com heu vist a la redacció del diari? Aviam. Jo crec que és un partit que necessitem temps i per desgranar-ho, però en resum, a mi al final em queda una mica de gradols perquè ens l'hem acabat jugant amb Xavi Iniesta interiors. Com sempre. I això sí que és veritat que ha estat un Barça en construcció, que si mirem l'11 inicial només hi ha 3 cares noves respecte a aquest Barça que l'any passat tots pintàvem de desastrós i enfonsat. Només teníem Ter Stegen, Mathieu i Rakitic. Y Messi, que era otro. Bueno, sí, Messi és un altre. Messi és otro fichaje. Però com cares noves teníem aquestes 3 i és que jo porto setmanes dient, no ens oblidem que ha aterrat un cos tècnic nou, són 8 cares noves, 8 cares que han marxat. No, ara estem en fase d'adaptació. Per això. Que passa que era important que passés un partit com el d'avui, perquè millor que passi avui que no
que no voldria que sigui més decisiu. Jo, com deia Toni, hem començat una mica negatius, però si repasses tot el partit, l'última mitja hora del Barça per mi ha estat molt bona. Hem tingut el pal de Munir, l'oportunitat de Jordi Alba, que ha tret David Luiz, encara no sap com. Hem posat setge constantment a la porteria del PSG. És cert que hi ha hagut algunes contres perilloses, perquè hem acabat jugant amb 3 defenses, però també s'ha de veure que hi ha hagut una reacció, que no ha estat com partits de l'any passat, que anaves perdent i el Barça ni pressionava, ¿no? Sí, y además en 2 ocasiones, nada más recibir un gol, el Barça ha marcado en los siguientes 2-3 minutos, no ha bajado los brazos, algo que el año pasado, por ejemplo, no pasaba. Messi, Neymar, la nota positiva, Toni? Sí, y tanto. Segueixen marcant, segueixen sent determinants? Sí, desde luego. Y falta Suárez. Bueno, es que cuando llegue Suárez, Pedro va a ser un gran revulsivo para los últimos 30 minutos de partido. Sí, esa es la parte hacer el positiva, papel que creo feia Alexis de Pedro. Sí? S'hauran d'adaptar. Sí. Però sí que és veritat que, en general, durant tot el partit, l'actitud de l'equip i la intensitat ha sigut bona. És a dir, s'ha estat pressionant a dalt. És a dir, això no pot ser queixa. Amb 3-1 no han perdut la cara al partit. No. La part bona, no? Sí que és veritat que és un partit més descontrolat del que estem acostumats a Can Barça, perquè t'agrada controlar, tenir el rival a jugar en camp ofensiu, però bueno, d'intensitat no ha faltat, i això jo crec que és el mínim que exigeix un centre. Piqué no compta per res, penseu, en els partits importants? Jo crec que fins a Nadal Piqué té el seu estatge de pretemporada particular, tant físic com psicològic, i que s'arregli per quan arribi el gol. Y eso que hoy sin Piqué pierde salida del balón, porque Mathieu y Mascherano no es Piqué sacando el balón. Bueno, claro que no. Yo te digo el segundo que que saca bien el balón, que és Bartra, en la grada, eh? Jo te digo, És que a pesar de que es vengui també amb la línia defensiva la moto de que hi ha moltíssimes rotacions, de que tots compten per Luis Enrique, de que els està provant i els està foguejant, hi ha una claríssima tendència cap a posar a Mascherano i a Mathieu als partits importants. Hasta que esté Piqué bé. I avui ho ha tornat a demostrar. Estigui Piqué bé o no estigui Piqué bé. Perquè actualment són els que estan més en forma. Veure si no està Tens Vermaelen lesionat, Piqué fora de forma, segueix jugant al sistema que estem totalment. Jo crec que si avui hagués jugat Ibra, Piqué hauria estat titular, perquè, de fet, l'últim partit Luis Enrique el va reservar una mica per afrontar aquest duel tan important amb Ibra, que és el jugador estrella i franquícia del PSG, i a mi em sobta que el canvi aquest d'última hora, perquè tots esperàvem a Piqué titular, que pot estar relacionat a l'absència d'Ibrahimovic. Em sembla que si arriba a jugar Ibra i surt Piqué, la sangria ha sigut bastant pitjor. No, però el millor central que tens... El millor central que tens a la plantilla... El millor central que tens a la plantilla per marcar Ibrahimovic és, sens dubte, Piqué. El que sí que és veritat que canviant Ibra per Cavani i a sobre amb Lucas Moura, aquí Piqué pateix. Yo creo que es Mathieu, el mejor que lo puede marcar a Ibra es Mathieu, a cualquier jugador alto. Pero Mathieu en el regate 1 contra 1... Pero es que Ibra no tiene un regate 1 contra 1 muy rápido. Àngel, veieu en algun partit l'opció Mathieu lateral esquerra i jugar amb 2 centrals alts, precisament per evitar aquestes accions de pilota aturada que ens segueixen fent mal? Jo crec que a la llarga, si Jordi Alba fa partits com el d'avui, sí que és veritat que fa poc va jugar molt bé, però si fa partits com el d'avui, per mi Mathieu és una bona opció per la banda esquerra i jugar amb 2 centrals per posar una mica de contundència. Una mica com era Vidal, no? Un lateral barra central. Un jugador més fort, tot i que jo, en el moment que avui ha entrat Munir per Pedro, jo, tal com estava el partit i com estava la disbauxa del mig del camp, jo per mi hauria posat més aviat, havia entrat a Piqué per Pedro, hauria avançat a Mascherano una mica més a Busquets, a fer una contenció, perquè jo crec que la clau del partit d'avui és que la defensa no ha trobat un mig del camp que l'escudés, que la protegís, que assegurés les transicions, i això ha causat una mica de nerviosisme a la defensa. Luis Enrique acaba de dir que tots són culpables, però el primer és ell, i que el PSG ha aprofitat les errades del Barça, bàsicament, i és cert. Hem de triar el jugador fosprint del Futbol Club Barcelona, ja sabeu que ho fem després de cada partit del Barça, ginseng, jalea real, propoli, vitamines, aminoàcids, us preneu una ampolleta de fosprint esport i superareu fàcilment el rival. Fosprint Esport, si ho demaneu a arbolaris o botigues especialitzades, us regalaran una magnífica samarreta tècnica esport i és una empresa col·laboradora de la LFP World Challenge. Hem de triar un jugador Fosprint. Toni, tu què dius? Yo, Neymar. Neymar. Sí, porque siempre lo intenta. Oye, le sale o no le sale, pero siempre cuando coge el balón hace algo diferente. I ha fet un gol d'una execució molt complexa. Molta classe. Molta classe el gol. Neymar per Toni, per tu, Marc? Messi és el crac, però el jugador Fosprint és Mascherano. Mascherano. El que està com una moto és el Mascherano. Ha tingut una errada, com dèiem, al primer gol, però la resta del partit impecable. Albert, Sí, Messi, és que vull dir, sempre m'acaba passant el mateix, no? Vull dir, els demás jugadors ho intenten, els demás jugadors corren, però el que acaba fent tot bé sempre és Messi. Vull dir que... Àngel? Jo amb Neymar avui, precisament per això, perquè és el que més ha intentat, quan el partit estava encallat, ha intentat coses diferents i jugades per intentar apropar-se al marcador. I amb Riera? Messi.
Messi també sí, és qui agafa la pilota i qui va. Molt bé. Mireu, tinc aquí cotitzacions, per cert, que si entreu a esportium.es i a la casella codi promocional escriviu la ronda, tot junt i en majúscules, com us dic cada dia, us doblen el primer ingrés, fins a un màxim de 100 euros. Que ingresseu 10 euros, us doblarien aquests 10, 20, 20, 30, 30, 100, 100. Avui, a més, si apostàveu al gol de Messi i no sortia, us tornaven els diners, era una aposta realment interessant. Jo he apostat al gol de Pedro i sort que me'ls torna. Doncs la veritat és que Messi ha obert la llauna, no podia ser d'altra manera, però us he de dir que el Barça ara mateix és el tercer favorit per guanyar la Champions. El Madrid cotitza a 4,50 euros per euro, el Bayern de Munic, no, perdona, el Madrid 5,50, el favorit és el Bayern, 4,50 euros per euro apostat, el Madrid 5,50, el Barça 7,50 euros per euro, el Chelsea, del senyor Pérez Mojica, 8,50 euros per euro apostat. No és mala opció, i jo després de veure el Bayern aquesta tarda, que teníem la sort que jugava a les 6, com que jugava a Rússia, hem pogut veure el partit sencer, doncs em sembla que aquesta cotització, o posar-lo en primera posició com a favorit, és una mica exagerat, almenys a aquestes alçades. El PSG, que ha guanyat avui el Barça, cotitza a 17 euros per euro apostat. El Manchester City, que ha empatat avui, Avui ha empatat amb la Roma, era un partit complicat, és que és un dels pitjors grups, el completen, de fet, Grupo de la muerte. Ojo la Roma aquest any. El Manchester City va a 15 euros per euro, la Roma va a 51 euros per euro apostat, és a dir, ara és el moment de jugar-te-la, perquè si surt, és igual, fots 100 eurillos a 51 euros per euro i si sona la flauta, saben que t'ho doblen. A Canaletes. Sí. Sportium ja sabeu que és la casa d'apostes oficial de la Lliga de Futbol Professional i que hi ha més de 1.500 botigues perquè puguis apostar a un lloc físic si és el que desitges. Ho hem preguntat als rondaires, Alexia Ernst, bona nit. Bona nit, Albert. A les cases d'apostes, a Sportium, el Barça és el tercer favorit per guanyar la Champions. Els rondaires què en pensen d'això? Doncs hi ha 4 equips que són els favorits dels rondaires. Començo amb el Daniel Martí, que ens diu el Chelsea i el Bayern, el Xavier Serra diu que el favorit és el Bayern, el Jordi Masip pensa que el Barça i el Madrid no tenen equip que els hi faci ombra aquest any, el Jordi Mestres diu que aquest any la Champions es queda a Barcelona, és optimista, i el Juan Amado diu que Chelsea-Bayern, Real Madrid-Barça per aquest ordre. Aquí hem plantejat l'opció de que Mascherano pugui jugar definitivament com a mig centre, que era la idea inicial de Luis Enrique. Els rondaires aproven aquesta decisió, si és que es produeix? Aproven el que jugui de mig centre. Començo amb el Javier Ochoa, que ens diu al mig del camp, amb Busquets, Iniesta i Rakitic. El Javier Martín també creu que al mig, amb Xavi i Rakitic. L'Elisa Rodríguez també ens diu de mig centre, diu, però ja ho vaig dir que el Jefecito pot jugar del que sigui, fins i tot de porter. El Dume Vivas diu que de central, per altra banda, i la Raquel Martínez ens diu també que de mig centre. I la tercera qüestió que us plantegem, Xavi o Iniesta? Rakitic ara mateix és intocable, per tant només queda un volant com a titular. Xavi o Iniesta? Qui dels dos està més en forma al Barça actual? Què opinen els rondaires? Doncs pensa que és Xavi qui està més en forma. El Paco Benjumé ens diu Xavi, el Jaume Rafa també ens diu que Xavi, el Carlos Pérez diu que Xavi, que Iniesta porta un temps en una forma molt pèssima, el Juan José Pérez diu que crec que els dos igual, ens comenta que Iniesta no està donant el nivell que li correspon i que Xavi ni el veiem, i el Javier Cuartero diu que és com si li preguntéssim si estima més al papa o a la mama. Això també és cert, però jo també sóc partidari a hores d'ara, si només pot jugar un, de que jugui Xavi, pel que hem vist. Iniesta està fluixet, no està en el seu millor moment, i Xavi l'altre dia a Granada va ser determinant i avui ha jugat uns bons 30 minuts. El que és incomprensible és que si hi ha aquest consens, i vostè és un comentari que crec que va fer-me ahir a aquest mateix programa, abans de jugar-se aquest partit, hi ha una mica el consens generalitzat de que l'entrada de Xavi Hernández al camp li dona un control al Futbol Club Barcelona que li fa falta en molts partits, com per exemple aquest, i crec que succeirà també al següent de Lliga amb el Rayo Vallecano, perquè té una proposta similar, tot i que a vegades negligent, perquè els jugadors no tenen la mateixa qualitat, evidentment, que els del Paris Saint-Germain. Si hi ha aquest consens, com si li segueix consentint a Luis Enrique quelcom, que és deixar a Xavi a la banqueta, que al Tata Martino li hagués costat ja a aquestes alçades mig bitllet cap a Argentina un altre cop. Fins ara Rakitic i Iniesta guanyen tots els partits, com el que diu, no pots tampoc variar. Sí que pots donar-li entrada a Xavi en un partit de menys... Xavi a nivell físic té unes mancances que ara mateix, per la manera en què la intensitat que vol imprimir Luis Enrique aquest equip, jo crec que per jugar els 90 minuts no de l'estona. Pero Iniesta necesita un toque de atención, Sí, pero si hemos de hablar de forma,
yo me quedé con Iniesta y que el chaval vaya espabilando, que el chico vaya espabilando, porque Xavi, si hemos de hablar de forma, Xavi, como dice Marc, no puede Xavi jo crec que és un bon complement per als finals dels partits. Hi ha un element molt important, que és que Luis Enrique ho ha dit des del dia que va arribar, que vol jugadors compromesos, que vol jugadors que lluitin i que treballin. No dic que Xavi no estigui treballant, però Xavi és un jugador que tots sabem que fa 2 mesos va decidir ell marxar del Barça. I aleshores jo crec que això és un fet important per Luis Enrique, que... Però Àngel, tu no has vist un canvi molt gran en el Barça quan ha entrat Xavi avui? Sí, però també, jo us anava a comentar que ho he dit abans, jo he vist Hi ha un hagut canvi... una fluïdesa ofensiva molt més gran, amb molt més criteri ha jugat el Barça. Però aquest canvi està associat a que el PSG s'ha tirat enrere. Jo crec que el Barça ha agafat protagonisme en el partit en el moment que el PSG li ha donat protagonisment al partit. Si el PSG hagués volgut estar jugant 3 hores més, com ha estat jugant, mentre el físic els hi hagués aguantat, si hagués volgut, el Barça hauria estat amb aquest desordre i amb aquest nerviosisme. El que passa que hi ha un moment que el PSG veu que queden un quart d'hora de partit i que potser és més important arreplegar-se i assegurar una victòria, fins i tot un hipotètic empat, que no arriscar-se a que jugant oberts i en perill com han estat jugant, el Barça els hi pogués empatar. Ens quedem amb el millor Iniesta, un Iniesta que feia avui 100 partits en Champions. Li donem 20 caixes de fos prim perquè necessitem a Don Andrés al 100%. Sí, el mateix Andrés Iniesta, que no fa tants anys marcava aquell golarro a Stamford Bridge contra l'actual Chelsea de José Mourinho. Així narraven els companys de diferents mitjans de comunicació aquell golaç. Vinga, Iniesta. A per totes. ¡Es posible dentro! ¡No llega! ¡Segundo paloto! ¡Ay! ¡Que se la come! La pelota para Leo Messi. ¡Vamos, Leo! ¡La juega en corto! ¡Chut Iniesta! ¡Gol! ¡Ese es! ¡Golazo de Andrés Iniesta! ¡Qué golazo de Iniesta! ¡Gol de Andrés! ¡Don Andrés! ¡Don Andrés! El dios del fútbol acaba de bajar a Stamford Bridge. ¡Puto crack! Es el dios de la justicia del fútbol, porque la mezquindad no se puede pagar. Andrés, gol, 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 gol. Quan tot semblava perdut. Increïble! Increïble! És increïble! Increïble! Com... Doncs esperem veure ben aviat imatges com aquesta de Don Andrés Iniesta. Algun resultat li ha sorprès a vostè, Pérez Mojica? De tots els que s'han donat avui a la Champions, la derrota de l'Atlètic de Bilbao, jo no l'esperava de ninguna forma. Està pràcticament fora. No l'esperava, però sí és cert que a la Lliga també està tenint una mala ratxa. Què tal el partit del Bayern Múnich? Sí, l'he estat veient sencer. Jo crec que el Bayern Múnich ha guanyat amb justícia, però podia haver empatat en qualsevol moment el CSKA de Moscou, que ha tingut moltíssimes ocasions, sobretot amb els peus d'Ahmed Musa, que ha estat sol en punta, amb molta velocitat, ha guanyat l'esquena molts cops als defensors del Bayern de Múnich, que un d'ells és, per cert, Xavi Alonso, que no entenc molt bé quin és aquest esquema que utilitza Pep Guardiola, que en defensa sempre s'integra Xavi Alonso allí entre els centrals, i si no fos per aquest gol de penal de Müller, potser hagués patit molt més avui. I Mourinho, amb la mà al cor, ha jugat bé el Chelsea? Tranquil·lament, jo crec que ha estat un partit tranquil per ell, el gol ha estat de man llamàtic, de cap, tot i que hi ha hagut un parell d'ocasions anteriors de Diego Costa, que segueix tenint punteria, avui no 4 punts per tant al Chelsea. I que té molèsties musculars, per cert, sortia Mourinho ahir queixant-se de que potser quan vingui a jugar amb la selecció espanyola Diego Costa no es té tanta cura o no es té tanta consideració a l'hora de cuidar-li les molèsties musculars i que ell volia reservar-lo, però avui evidentment tenia la necessitat de fer-lo. La bona notícia pel Barça, Albert, és l'empat de l'Ajax, perquè això permet al Barça seguir segon. És un mal menor, no? Però jo, veient les imatges d'Iniesta marcant al camp del Chelsea, no voldria per res del món un creuent amb Champions entre Chelsea i Barça, amb un Chelsea amb Mourinho o Cesc, perquè ja m'estic veient ja al Camp Nou marcant Cesc al minut 92, eliminats, i poder hem de rellenar les persones amb àcid sulfúric en vez de aigua, saps? El Cesc, aquelles alçades de l'any ja està fos. Home, porta 4 anys descansant, Cesc. Després de Nadal ja comença l'estiu, home. Vinga, escolta, tinc aquí la bossa vintage del diari Esport. Ja heu començat a enganxar els cuponets i ben aviat serà vostra. A mi m'encanta, és de les promocions més fantàstiques que hem vist mai. Ja veieu que és àmplia, que caben un munt de coses i que a més és molt, molt bonica. Aquesta, la que tinc aquí, la sortejaré entre tots els rondaires que escriviu habitualment comentaris al Facebook.
Per cert, que el Real Madrid demà juga un partit dificilíssim, la Champions, també. Home, jo, quan vaig veure el sorteig, molta gent deia a veure qui li toca el Real Madrid, perquè a més sempre hi ha aquest desig de que li toqui un equip de poc prestigi, com per dir que té un grup fàcil. I es parlava del Malmo, del Maribor, que avui per cert ha empatat amb el Schalke 04, i del Ludogorets una mica com els Caramels. Bé, jo crec que té el Ludogorets l'oportunitat de disputar una bona fase de grups i fins i tot en algun d'aquests partits donar una sorpresa. O sigui, que tothom presumeix una victòria facilíssima demà del Real Madrid, però jo tampoc ho tinc tan clar. Amb Casillas o amb Keylor? Jo sóc de l'opinió que ja hauria de començar a entrar Keylor Navas després del que ha succeït en els últims partits, però tinguem en compte que aquest cap de setmana, jugant fora de casa, el Real Madrid, amb Iker Casillas, va tenir una altra tranquil·litat, perquè Casillas, quan es desinhibeix una mica d'aquesta pressió que té del públic del Bernabéu, doncs potser rendeix una mica millor, i crec que Bulgària pot tenir una altra oportunitat de fer el mateix però a nivell internacional. Perfecte. Parlem de Lionel Messi, que cada cop està més a prop del rècord de Raúl, de gols a la Champions, al igual que Cristiano Ronaldo. Messi va parlar en una entrevista, és curiós perquè aquí és difícil que xerri, però quan va fora resulta més senzill. Ens va parlar de com veu la Champions, què pensa dels seus nous companys d'equip, i ho va fer d'aquesta manera en una entrevista que li va fer l'esponsor que el patrocina. Anem a veure'l. Soy Leila para Adidas Game Day Plus. Estamos en Barcelona con el único Leo Messi. ¿Qué tal? Todo bien. Fútbol Club Barcelona tiene ahora una de las líneas de ataque más peligrosas del mundo. ¿Qué puedes lograr en el UEFA Champions League? Bueno, la verdad que estamos ilusionados, con muchas ganas. Como dijiste vos, ya teníamos en la plantilla muy buenos jugadores. Ahora con la llegada de Luis Suárez creo que eso refuerza más nuestra delantera y ojalá podamos conseguir el objetivo. Sabemos que la Champions es complicada, que hay momentos muy difíciles, pero creo que podemos llegarle. ¿Por qué es la Champions League tan especial? Porque están los mejores, ¿no? Están los mejores de Europa, los más grandes, equipos más grandes del mundo y por eso lo hace tan importante. Usted consiguió marcar 5 goles en un solo partido de Champions League. ¿Qué se siente marcar tantos en un partido? No sé, la verdad que fue algo... El primero, ya, en la segunda, ¿cómo? No sé, la verdad que fue importante por cómo ganamos el partido, por los 5 goles, pero quedó ahí. Después vino otro partido y seguimos como siempre. Fue un día especial, diferente, porque fue la primera y nunca me hice 5 goles en un partido, pero un partido. ¿Cómo está crecer Rosario? Bueno, mi infancia, la verdad que tuve una infancia espectacular, donde todavía tengo amigos, si bien me viene muy chiquito, todavía me queda mi gente, mi barrio, mis lugares. Amo Rosario, volver a mi casa, y la verdad que mi infancia fue muy linda. Leo, thank you very much. A pleasure to meet you. Leo Messi. Un Messi que tothom que entengui una mica de futbol estarà d'acord amb que ha canviat, Àngel, aquesta temporada. Ens recorda molt el Messi que ens va fer guanyar-ho tot. Vaja, tothom menys els cavernaris. Bueno, allà sempre parlaran amb els mateixos aires i aniran de la mateixa forma, però no hem de fer cas del que diuen allà. Jo crec que ens hem de quedar amb el que estem veient aquí. Jo crec que ha renovat il·lusions. Jo crec que s'ha donat compte de que fins ara ell creia que sol ho podia fer tot i s'ha donat compte de que no pot, de que necessita els companys i de que necessita una estructura per arribar a aquell punt on abans arribava sol. I precisament potser avui és el que ha faltat. Vull dir, ha faltat que Messi, que ho ha intentat, que entre Neymar i Messi jo crec que eren els dos més gols del partit, li ha faltat una mica un Rakitic que l'hem vist una mica fluix avui, li ha faltat un Iniesta assistent, li ha faltat una mica el que anomenem els satèl·lits, que el permetin brillar com ha brillat des que va arribar al Barça. Doncs una cosa que no canvia. A la caverna, a la central lechera, segueixen amb el tir al Messi. Primer, a la goleada. Pero se ha conocido el equipo ideal de la Liga aquí, del equipo ideal de la Liga de septiembre. Y no está Messi. Cuidado también con lo de Neymar, porque salvo los 3 goles que metió el otro día, pues... Bueno, esa es la auténtica realidad, que está aquí dicho. Y la Liga de Fútbol Profesional no somos nosotros histéricos los que lo decimos. Que si Messi ha dejado de hacer una cosa que hacía, no le valoréis ahora otra, que es lo que ha dicho Látigo. A ver si se le va a ocurrir a Messi sacar de banda y hacemos del saque de banda es alucinante el bello arte de la asistencia. 33 años llevo en el fútbol, he jugado 20 años al fútbol y la asistencia no he tenido nunca ningún valor. Ninguno. Bueno.
Si rabien amb Messi és que anem bé, perquè a l'altre programa cavernari per excel·lència, el programa on porta el fuet, Josep Merengol, s'atreveixen a dir que Messi està exigint a determinats jugadors, a l'11 de Luis Enrique. Messi quiere que Xavi juegue mucho más, que tenga más protagonismo en el equipo. Porque va a bajar menos, tiene que bajar menos a por el balón y él se va a sentir más cómodo. O sea, es Messi pensando en Messi, no es Messi pensando en el Barça. Estos son, me pito renovado. Yo quiero jugar por la derecha, Yo me cae mejor porque no sé qué, concedido, Leo. A ver, quiero beber Coca-Cola y a poder ser choripán. Pues barra libre, cómete 8 choripanes. O sea, me voy a Argentina a curarme de la lesión 2 meses de gañote, antes de Navidad, empalmo con Navidad. Me coges el chupetín de Navidad y vengo para el año nuevo. Aquí con la zarandaja, la butifarra. Bueno, pues como lo dice Messi, y es el mejor de la historia, y es cojonudo, pues lo que diga Leo, que no se enfade Leo. Y tú tranquilo, que Luis Enrique no le habrá dicho, mister, lo que usted diga, lo que usted desee. Yo le he dicho, oye, yo quiero, no sé lo que vas a decir, yo quiero esto, ¿vale, Luis? Y difícil levantar la voz, porque el Messi lo consigue así, no levanta la voz, qué buen chico, es que humilde, que... Vale, Luis. Y yo le he dicho, el pequeño, ya me ha echado la mirada del tigre. De entrada... Me ha echado la mirada del tigre, estamos jodidos. Muy bien, exige, ese es Leo Messi. Ese es el gran Leo Messi. Exige, no pasa nada. Señorías, no diré nada más, no haré más declaraciones. Exige. Messi exigeix. I quan Messi fa un gest i discuteix amb un jugador del Barça és un dictador. Recordeu el tema de Villa? Sí. Quan ho fa Cristiano Ronaldo amb Ramos, són discrepàncies entre amics. Aquest és el tracte diferencial que ofereixen en aquests programes cavernaris, i per això són caverna. No perquè uns siguin del Barça o els altres siguin del Madrid, perquè això ha passat sempre. Però quan un mateix fet l'avaluen de manera diferent, aleshores et converteixes en un cavernari. I l'acció de Cristiano Ronaldo amb Sergio Ramos no era una discussió entre amics, era un pique amb tota regla. I si aquestes mateixes imatges haguessin estat amb Messi i Neymar, us imagineu, encara parlarien avui en aquests programes. Com s'atreveixen a parlar de Messi dictador, quan no hi ha ni el més mínim fet que així ho demostri. Bé. Hi ha una cosa que tenen raó, senyores. S'ha d'agrair molt a Messi la tasca que està fent per vindicar una mica lo important que és un assistent a la Lliga Espanyola, perquè abans no se li feia ni cas. És veritat que anàvem tots només a veure la sèrie de la taula, de la seqüència de golejadors, i l'assistència sembla que ara s'hagi inventat només per justificar que Messi porta menys gols de lo habitual, a aquestes alçades de temporada, i això se li ha d'aplaudir a Messi, que ha centrat una mica el focus amb els assistents. Si no, ningú sabria quantes assistències du Coque, que ara està en boca de tothom, o du Xavi Prieto, que crec que és el tercer assistent de la taula. Perdoni, només hi ha un jugador que rebi més pals a la caverna, o com a mínim igual que Leo Messi, és Gerard Piqué. El firme apoyo de Piqué a la consulta tuvo anoche un capítulo más. Es un lujo tener al presidente más representando a Cataluña. Gracias a La Sexta por emitir esta entrevista y que llegue a toda España. Ese tuit ha revolucionado las redes sociales. Sus detractores han creado el hashtag Piqué fuera de la selección. Si Piqué debe seguir en la selección española, lo preguntamos. Esta es la pregunta y puedes participar desde ya. ¿Debe seguir Piqué en la selección? Chiringuito Piqué sí o Chiringuito Piqué no, si opinas que no, que debe dejarla, ¿vale? El hashtag almohadilla Chiringuito Piqué sí, almohadilla Chiringuito Piqué no. Yo tengo que decir que Piqué debe hacer un ejercicio de reflexión, consultar consigo mismo, con su moralidad, y debe renunciar a la selección española. Yo no soy políticamente correcto. Creo que ha pasado el límite porque está defendiendo una consulta que es ilegal y desde hoy, como ya suponíamos, pero digo oficialmente, anticonstitucional. Yo en eso no quiero que Piqué sea como Guardiola dentro de 8 años. Guardiola del 2000 estaba con Camacho ahí con su sudor español y tal, no sé qué, y se daba abrazos con Camacho en la banda y parecía que Guardiola estaba muy entusiasmado con ser español, y yo me lo creí. Y 8 meses después salió en Nueva York una esta diciendo se haga la independencia de Cataluña. Es decir, yo soy gilipollas, ¿por qué me lo creí? Yo creí que Guardiola estaba orgulloso de defender a España y él prefería Cataluña. Pues es que esto es muy serio, es España, La sociedad española es muy seria, Que Piqué está defendiendo un referéndum que va dirigido a que Cataluña deje de formar parte de España. Si él está defendiendo eso, creo que también debería dejar la selección española, porque él está defendiendo intereses contra España. Seguramente hay jugadores que piensan lo mismo, no lo van a decir porque es políticamente incorrecto. El delito de Piqué es decirlo,
Per cert, que Roncero fa de seleccionador català, ho heu vist, no? A Torrente 5. Torrente 5. Serà el seleccionador de Catalunya, una Catalunya independent, l'any 2018 a la pel·li de Santiago. Em sembla que aquestes opinions no són precisament les més objectives, no? Tenim aquí un periodista de la Gaceta que, dius, no sé fins a quin punt aquesta opinió pot ser objectiva, no? I a més, comentar que bé, o sigui, aquesta setmana passada em sembla que van estar parlant sobre el sobrepès de Luis Suárez, l'hipotètic sobrepès de Luis Suárez, no? Quan anys enrere han estat sempre dient que Ronaldo estava al pes perfecte, Ronaldo al grassonet, vull dir, i Benzema, etc. Vull dir, allà, ho veus tu una mica del doble rasero, no? És gent que està ara rajant a tort i dret per a la gent que van jurar amor etern fa 4 o 5 anys. S'obliden de que tots els èxits històrics de la selecció espanyola són gràcies a una columna vertebral de jugadors catalans. Valdés, Piqué, Puyol, Busquets, Xavi... Iniesta no és català. Iniesta no, però en fi, em refereixo que no se'n recorden de tot això? Que tindria Espanya un Mundial i 2 Eurocopes si haguessin renunciat a la selecció espanyola aquests jugadors fa 4 anys? S'agafen que això quan va anar bé va ser gràcies a Del Bosque i quan ha anat malament ha sigut culpa dels jugadors del Barça. O sigui, simplement això. No, però quan marca Puyol el gol a la semifinal contra Alemanya, quan marca el gol Puyol a aquella semifinal, i no sé si va ser, segurament després, quan li dona un petó al braçalet del Barça el 2-6 al Camp Nou. Però Piqué no pot pronunciar-se com vulgui? Vull dir, no està en un estat lliure? Bueno, és una extensió del que estem vivint extraesportivament. O sigui, jo he sentit en aquest recull d'imatges que deien Piqué no puede... El Pedrerol deia Piqué, el problema de Piqué és decirlo. O sigui, ara el problema és expressar-se. Ha faltat el respecte a algú? No, a ningú. Jo trobo que no. No, però és que li estan negant el dret a expressar-se. Ell diu el que pensa, i jo ho defenso molt a Gerard Piqué en aquest sentit. I quan se l'ha d'atacar, se l'ataca perquè a vegades està malament esportivament, però jo defenso que jo vull jugadors que diguin el que pensen i que ho diguin clarament. Més cosetes, ja veieu, Messi, Piqué, amb Luis Suárez, amb què es poden ficar amb un jugador que encara ni ha debutat? Amb el sobrepès. I sabeu per què passa això? Perquè Luis Suárez era l'objecte de desig d'aquest senyor que manega les titelles. Sí, l'autèntic director dels 2 programes que heu vist, els 2 programes que van anar, i sobretot d'un. Hi ha un senyor que porta ulleres, que viu a Madrid, que té molt poder, que ha anat a declarar per un judici d'una concessió d'un hotel o d'un hospital irregular, en principi a Mallorca, i d'això no en parlen, Us imagineu que li haguessin donat un hospital a un directiu del Barça o a un president del Barça? Com se l'acusaria? I si a sobre va declarar, us imagineu? Ni un minut. Ni un minut, Doncs el senyor, aquest d'ulleres, ha anat a Mallorca a declarar per explicar per què d'aquesta concessió d'aquest hospital a la seva empresa. Doncs, com aquest senyor no va poder fitxar Luis Suárez, ara les ordres que dona l'autèntic director d'aquests programes són pel jugador uruguaià del Barça encara que no hagi debutat. Ara resulta que està gros. Te ha gastado 85 millones de euros para que el tío los 4 meses de sanción pues esté conociendo la gastronomía catalana. O sea, es que parece acojonante. O sea, lo dices como si fuera algo normal. Tú te gastas en una maquinaria de guerra 85 millones de euros. Bueno, como estos 4 meses no le ayuda a Alon, pues seguramente no va a tener gasófeno, no va a arrancar el día que lo pongamos. Hombre, pues que se cuide. Yo creo que ha sido bastante generoso cuando has dicho un poquito gordito. Ha sido bastante generoso. Oi, quines ganes tinc que arribi el partit del Bernabéu i que Luis Suárez vegi aquestes imatges. Home, un 0-2 gol de Luis Suárez, gol de Messi, després d'això, orgasmàtic. Jo demanaria als grans jugadors aquestes coses, Àngel, perquè jo he parlat amb alguns, aquestes coses els motiva. Els motiva. Per això jo els demanaria que segueixin. Le están donant ganas a Luis Suárez d'arribar aquell dia. Es verdad que la camiseta que le ponen a Luis Suárez en el partido no le hace ningún favor, Sí, pero bueno. Pero porque en el Mundial, sí, muy holgada. En el Mundial lo vimos con la camiseta de Uruguay, estaba finísimo y han pasado 2 meses. A ver, Luis Suárez es un tío de constitución potente. Sí, de hecho, esto es lo que le da la explosividad y el cambio de ritmo que tiene, y es su físico durante toda su carrera. Sí. És com François Gallardo. Gallardo, que hem llegit una entrevista al diari de Sabadell on deia que havia jugat a futbol. Paco Gallardo, perquè nosaltres hem tingut accés a veure el seu DNI, Francisco o Paco, com vulguis. Us recordo que el dimecres de la setmana vinent portarem testimonis de persones que han estat perjudicades, diguem-ho així, pel senyor Gallardo. Testimonis amb documents, amb proves, amb contractes, amb whatsapps, no us ho perdeu. Despullant el perruquer de Sabadell. Així es titularà el programa. I si no? I si no? I si no, desmóntamelo. Escolteu, doncs una mica d'humor. Ja sabeu que Toni Martínez s'encarrega de fer-nos riure al programa Levántate y Cárdenas, que dirigeix Javier Cárdenas, amb un gran èxit d'audiència, i va trucar a François Gallardo
primer, amb el teu alter ego, Ahmed. Sí, Ahmed, un jugador de 22 años, marroquí, que, bueno, se quiere hacer un hueco en este difícil mundo del fútbol. I va trucar a François Gallardo, Para que le echara una mano. A veure què deia aquest suposat agent FIFA. Sí. Ah, hola, buena. ¿François Gallardo? Sí, de parte. Hola, buena. Mira, yo soy Ahmed, cosa de futbolista, llamo... ¿Quién te ha dado mi número? Sí, cosa de diferentes clubes donde yo he jugado, tienen teléfono, todo esto. Quería saber si es posible hacer de ayuda tuya. Yo he visto muchas cosas de que dice este chico va a fichar por aquel equipo, todo esto de exclusiva, ¿verdad? Sí. Simplemente que tú digas que yo, Ahmed, voy a fichar por cosas de equipo de segunda división importante. No, solo primera Barça-Madrid. Solo Barça-Madrid. Tú a lo mejor puedes decir comentario de Ahmed igual de Raja Casablanca puede fichar por Barça, está su bizarreta, lo está mirando y está para cederlo a otro equipo después. Entonces, ¿es posible hacer cosas de estas? Mira, te comento, esto no es tan fácil como que yo diga que el Fútbol Club Barcelona te quiere a ti. Pero... No, esto no es levantarse por la mañana y ponerte a desayunar. Tú me parece que me estás dando cosas de rodeo y no me está gustando. No, de rodeo nada, caballero. De rodeo nada. Yo me parece que tú no entiendes de fútbol. Ah, yo no entiendo de fútbol. Después de 15 años. Yo siempre te veo allí con la taza y que dices cosas de exclusiva y todo esto. Vale, correcto. Pues ya está, si la mitad de veces lo que tú dices no se hace. Ah, ¿no? ¿Quién lo ha dicho? No, bueno, yo lo que veo allí más o menos. No, de eso nada. El 90% ha sido acertado. ¿El 90%? El 90%. Pero tú has dicho muchas cosas que no se cumplen. Y ahora, Ahmed no lo quiere ayudar. Es cuestión que yo tengo que saber más información de quién eres tú. Yo soy Ahmed. No, espérate. Tu nombre y tu apellido. Ah, sí, yo te doy Ahmed Hossam Mido. No, te lo pido que me lo envíes por CMS. ¿Por qué? ¿Por CMS? Sí, tan difícil es que tú me envíes tu nombre y tu apellido. Ahmed. Pero no, de tu teléfono móvil al mío. Ahmed Hossam. No, me lo envías por escrito. ¿Pero para qué? Porque sí. Ah, vale. Yo te lo envío y entonces ya hablamos. Gracias, perfecto. Gracias a ti, amigo. Gràcies. Com vas poder comprovar, Toni, ell només treballa amb jugadors del Barça i del Madrid. Sí, a mí lo que me sorprendió es que... Hi ha molts jugadors que representa aquest senyor, com tots sabeu. Sí, y que el 90% de lo que dice, se cumple. Eso es una maravilla. Me encantó esa frase. Això és el que tenen els friquis. Aquí l'hem definit com el nou Carlos Jesús o el nou Hosmar. És un personatge molt divertit de la televisió. És que mejor tomárselo así, superfort, jo m'imagino així, François Gallardamos. Sí. Gallardamos, tu has dit. Doncs després d'aquesta trucada, el va trucar un altre alter ego teu, muy popular a Levántate y Cárdenas, que es Jesús San Silvestre. Exacto, como representante de Ahmed en este caso, para decirle que no se meta con mis jugadores, o sea, que no intente robarme jugadores, claro. Correcte, i la reacció d'ell és dir que mai havia parlat amb el teu home, Exacto, no? pero... Atents. Sí. Hola, muy buenas, ¿François? Sí. Sí, hola, muy buenas. Mira, soy Jesús San Silvestre. Te cuento, es que soy el representante de Ahmed, porque me ha estado diciendo pues, que le has estado llamando. Yo no lo he llamado nunca. Sí, me dice que quieres tú ahora ser su representante y demás y todo esto. Y claro, hombre, pues un poquito, pues entre nosotros pues no nos pisamos un poquito los jugadores, ¿no? Sí, mira, yo no conozco a tu jugador de nada. Sí, Ahmed. No, nada. Sí. No, mira, una cosita. Este señor me llamó el otro día 40 veces. Sí. Te repito, 40. Sí. En la vida había hablado yo con él. Vamos a ver, o sea, si tú quieres fichar a mi jugador, pues dímelo. Pero si yo no quiero fichar a tu jugador, yo no sé de dónde ha salido esta historia. Bueno, pues a ver, es un jugador que yo lo llevo desde hace ya mucho tiempo. No. Yo no conozco a tu jugador de nada. Ni sé cómo se llama. Lo que no sé es qué haces tú metiéndote pues en el trabajo de los demás. Si yo no estoy hablando con él. Sí que estás hablando, estás en negociaciones. No, mira, la historia aquí hay algo que no cuadra. Jamás en la vida he llamado a tu jugador. Jamás. Pues no lo entiendo, entonces. Bueno, pues si no lo entiendes, se lo explicas a él. Tú eres el que sale en la tele, ¿no? No, yo no soy el que sale en la tele. Sí, o sea, estáis ahí, os volvéis locos saliendo en la tele y os creéis que podía ser lo que sea. No, las historias están raras. Yo no he hablado con tu jugador en mi vida. ¿Sí? En mi vida. Pues a mí me confirma porque sí que la ha llamado. Que yo no lo he llamado si no tengo el número de teléfono de él. ¿Qué me estás diciendo? Vamos a ver, yo si te interesa, pues lo podemos hablar. No, si ni me interesa, no me deja de interesar. En la vida he hablado con él porque no tengo su número de teléfono. Sí, bueno, pero tampoco te ponga vacilón conmigo. No, te estoy hablando claro. No he hablado con él, nunca. No tengo ni su número. Sí. Jamás. Sí. Es que a mí me parece, sinceramente, François, que... No, olvidarlo de esta historia. Sí, pero escucha un momento lo que te estoy diciendo. No hay nada que escuchar. A mí me parece que meterse en mitad de un jugador, pues es de una persona, pues, miserable.
Pero mira, escúchame bien. En la vida he llamado a tu jugador. Ni lo conozco. Sí. Vale, pues si no lo he llamado, que no mienta a tu jugador. Estoy alucinado. Gracias por tu llamada. Es un placer. És molt fort, perquè primer diu, reconeix que ha parlat amb ell. Pero Diu dice que primero- em va trucar 40 vegades. El Pero vas primero trucar dice que no 40 le o una? conoce. No, llamé 2 veces. Dos, No, sí, no, no una 40. con Ahmed y otra con Jesús en Silvestre. Per tant, 40 cops, No, res. no, para nada. I després diu que no el coneix, que no ha parlat mai, Y amb luego què que sí. quedem, no? No, se desmonta el solo. Així és aquest personatge. De seguida, una altra broma, fora de l'àmbit, perquè ja que tenim el nostre convidat avui, a Toni Martínez, volem destacar una altra de les seves trucades, que són sempre molt bones, a Levante i Cárdenas. Però us he de parlar de dinero crèdit. Si vosaltres aneu al banc a demanar un préstec i el banc us diu que no, vaja, això és segur que us dirà que no, teniu una oportunitat d'anar a Dinero Crèdit i, atenció, per préstecs superiors a 10.000 euros i amb un immoble com a garantia, Dinero Crèdit us dirà que sí, segur. Us donarà la resposta en 24 hores i, a més, no importa que estiguis a RAI o a SNEF, perquè entenen que molts cops estàs a aquestes llistes sense tenir cap culpa. A més, facilitats a l'hora de tornar els diners, pagaments bimensuals, trimestrals, semestrals, esperaran a que venguis un pis, si és que aquesta és la teva necessitat prioritària, o a que cobris una herència. Si vols contactar amb Dinero Crèdit, dinerocredit.com, trucant al 93 11 22 677, 93 11 22 677, o estan a Passeig de Gràcia 101. Sabeu qui és Úrsula Corberó? Sí, home. Marc? Mita. Guapa. Sí, Com no, eh? Ja la fitxàvem. Guapa, eh? Us agrada a tots, no, Úrsula Corberó? Sí. Doncs aquí aquest senyor la va trucar. Sí, es verdad. ¿Qué va a pasar, Úrsula Corberó? Pues me hice pasar por becario de un diario, de La Razón, y un becario muy nervioso por estar hablando con una musa como es ella, hombre. ¿Y cómo reaccionó? ¿Ho escoltem o què? Sí, le hice una entrevista un tanto curiosa, lo dejamos así. Mireu què és el que passava amb Úrsula Corberó i Toni Martínez fent de becari. Hola, buenas. Sí, hola, ¿Úrsula? Sí, soy yo. Úrsula Corberó. Sí. Sí, mira, soy Francisco Jiménez de La Razón. Bueno, es para hacerte un test para la edición de mañana de La Razón. Vale, no te preocupes. Dime tu color favorito. Mi color favorito, el rosa. Estoy un poco nervioso, ¿eh? No te lo voy a... Bueno. ¿En serio? ¿Por qué? Sí, porque es que, bueno, tengo incluso pósters tuyos en mi habitación y todo. No me lo puedo creer. Qué fuerte. Me hace mucha gracia. Vale. Bueno, es que- Gracias. Nada. ¿Seguimos con el test? Sí, seguimos. Vale, mira. ¿Carne o pescado? Carne. Yo muchas veces lo digo porque es por la única chica por la que dejaría a mi novia, es por ti, ¿eh? Que dejarías a tu novia. Sí. No, ahora de momento no dejes a tu novia. Qué bien bailas, ¿eh? Muchas gracias. Y en FHM también salías muy guapa. Muchas gracias. Ya te digo, tengo pósters tuyos allí en mi habitación. Gracias. Perdona, es que estoy un poco nervioso. No pasa nada. Vale, ¿y te vamos a poder ver en alguna serie en un futuro así? Pues de momento estoy con el teatro. ¿Podría ir a verte al teatro a lo mejor algún día? Claro, por supuesto. ¿Sí? Sí, claro, no hay problema. Y bueno, iría sin mi novia, ¿eh? Por eso. ¿Eh? Digo que iría sin mi novia. Que iría sin novia, muy Sí. bien. Bueno, vamos a centrarnos. Vamos con la última. Vale. Venga, Levántate o Cárdenas. ¡Úrsula! ¿Qué? Que soy Toni Martínez de Europa FM. Madre, que yo no podía creer, digo, esto es una inocentada, ¿no? No me había pasado en mi puñetera vida. Estoy hasta roja, digo. No, perquè la noia diu sin nòvia, diu sí. Clar, li va seguint i diu aquest tio... Al principi li fa gràcia, però al final és una mica psicòpata, ¿eh? Sí, va cambiando el tono. Sí, va ven al cambiando el teatro tono ya, ella. sí, eso. Sí, Ara, sí, però molt bona tia, eh? Sí, mucho. Y su madre, que fue la que nos dejó ligársela, en este caso, encantadora. Molt bé. Escolta, Toni, ja que estic amb tu, digue'm un resultat exacte dels partits de demà de Champions, dels equips espanyols. L'Atlético de Madrid, subcampió d'Europa, juga contra la Juventus. Un 3-2. Un 3-2. 3-2 a Sportium, cotitza a 29 euros per euro apostat. Recordeu que si entreu a Sportium.es i a la casella codi promocional escriviu la ronda tot junt i en majúscules, la ronda tot junt i en majúscules, us doblen el primer ingrés fins a un màxim de 100 euros. I això és molt, perquè tens una oportunitat de 100 euros per fallar. Tu et jugues 100 euros a que, per exemple, queden 3-2. Hombre, no está mal si ganas. Multipliques 29 euros per 100. 290. Són 2.900 euros, no? Sí, 2.900. 2.900. 2.900 euros que t'emportaries en cas de que això passés. Mañana no madrugo, con esos 2.900. Com els 100 euros que els han tornat a ingressar, no perds Són absolutament res. 290, eh?
Són 290. 29 per... 2,9 o 29? 29. 2.900. 2.900. Si es juga als 100 euros, serien 2.900, no? Sí. I si no, tornarien als 100 euros. Algú se la vol jugar, un resultat exacte, per si de cas? 1-1. 1-1, 6,50 euros per euro. Jo 1-0. I 1-0, 10 euros per euro apostat. I el Real Madrid, què diu vostè? Mojica. Que li posem, que ens doni una mica de diners. Posem-li un gol al Ludogorets, un 1-4. 1-4, 13 euros per euro. 1-6, 41 euros per euro. El primer gol de Cristiano... Aquesta és bona, que Cristiano marca el primer gol, 3 euros per euro apostat. I 0-7 no el paguen? El 0-7 no el tinc aquí. I la matxada de Ludogorets? La matxada, un 1-0 o un 2-1. 2-1, 34 euros per euro. Estaria bé. I la victòria del Ludogorets, només 15 euros per euro apostat. Si això passa, ens anem a sopar al Chaflán de Barcelona, que és el nou Zarco, un lloc on trobeu tapes de disseny boníssimes i baratíssimes, bons vins. És l'antic Zarco, que ara es diu el Chaflán de Barcelona, a Buenos Aires, a Urgell. Us puc garantir que per molt pocs diners gaudiu d'un sopar o d'un dinar increïble. Està molt a prop del Mundo Deportivo. Al costat. Més d'un sopar hem fet allà... Oi que sí? Més d'un sopar de grup i més d'un dia que hem sortit tard. Doncs ara han habilitat un dels racons per cocteleria, no sé quants gintònics diferents fan, i a més està tot molt bo. Està molt bé. Àngel Pérez, gràcies Albert, gràcies Marc, gràcies Toni Martínez. Gràcies també a Pérez Mojica, a Marc Riera, a Alexia Herms i a tots vosaltres. Primera derrota del Barça, però ja veieu que aquí a la ronda hem volgut acabar amb un somriure gràcies a l'habilitat i a les bromes de Toni Martínez. Demà tornem a les 11 en punt, aquí al Punt Avui Televisió. Fins demà, adéu-siau.